Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Molt bon dia. Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquest programa d'actualitat amb entrevistes als protagonistes de la ciutat de Tarragona. Avui és dimecres 18 de novembre del 2020. Aquest és un programa que realitza tècnicament Arnau Curtó i que compta amb Laura Rovira a la coordinació. Avui, tema d'actualitat, tema la notícia, sens dubte, del dia i una de les notícies més destacades de l'any. Si és que encara no teníem prou notícies d'impacte aquest 2020, ahir dimarts coneixíem la anul·lació del POM, del Pla d'Ordenació Urbana Municipal de Tarragona, a partir d'una sentència dels tribunals que dona la raó a la companyia logística d'hidrocarburs, la CELIAC, en contra del seu trasllat. El protagonista informatiu del dia és, sens dubte, el regidor de Territori i Mobilitat de l'Ajuntament de Tarragona, Xavi Puig, que ens acompanya en directe en aquesta edició del Tarragona 100%. Xavi Puig, molt bon dia. Bon dia, com estem? Ahir, en la primera reacció de l'Ajuntament, de vostè i de l'alcalde, vam parlar d'oportunitat de dissenyar un nou pla d'ordenació urbanística. Això mira en el futur, però d'entrada, la notícia no és especialment greu per l'Ajuntament i per la ciutat? La notícia és molt greu i, a més, molt, molt desproporcionada. Perquè la gent ho pugui entendre, això és el jutge del Tribunal Suprem, doncs considera que l'Ajuntament de Tarragona havia d'haver encarregat en la tramitació inicial del POM, quan s'estava fent el POM, un informe d'hidrocarburs a l'Estat. Aquest és el criteri del Tribunal, malgrat és una situació insòlita, perquè és una mena d'informes que no es demanen mai, i la Generalitat i l'Ajuntament doncs, no van atinar en demanar aquest informe, entre altres coses perquè és totalment inusual i a més hi ha raons legals per considerar que no s'havia de demanar. En qualsevol cas, el Tribunal considera que sí, que l'havien de demanar, i emet aquesta sentència. Una sentència que tindria un sentit de proporció si anul·lés l'àmbit concret que afecta el CLH, si digués aquest àmbit no es pot fer perquè és inviable i perquè falta un informe, però no, va més enllà, i el que anul·lés tot el pla general de la ciutat, per tant les conseqüències són molt greus i molt desproporcionades. Perquè això vol dir tornar al Pla d'Ordenació Urbana Municipal de l'any 95, i això suposa també afrontar aquesta situació tan greu i tan excepcional, sí, en un moment també molt delicat com és tot el que suposa la pandèmia, els efectes de la pandèmia, i per tant també els efectes econòmics a l'Ajuntament. Com ho pensen afrontar? Efectivament, això és un contratemps greu, que bàsicament el que fa és dir Tarragona no té ara mateix el POM del 2013, aquest POM és nul, i tot el que derivi d'aquest POM és nul, excepte allò que ja estigui consolidat amb obra, o que sigui amb actes administratius ferms, i per tant la norma urbanística que ens regeix, el planejament que ens regeix, és el de l'any 95, el pla del 95, més totes les modificacions posteriors que es van produir abans de 2013. Aquest és el planejament urbanístic que té ara mateix Tarragona, el del 95, més modificacions posteriors. Com ho afrontem? Doncs ho afrontem de cara, arromangant-nos i treballant molt, molt, molt. Només saber la notícia, evidentment vaig informar l'alcalde dilluns per la tarda i vaig posar-me en contacte amb els tècnics nostres, les tècniques de la casa i amb les tècniques de la Generalitat i els tècnics de la Generalitat per abordar aquesta qüestió. Bàsicament, hi ha una solució o un treball per anar cap a la solució a llarg termini i també a curt termini. I el que farem és destinar totes les energies en aquesta solució a curt i a llarg termini. Quan parla d'oportunitat, oportunitat de futur a mig i llarg termini, què volen dir? L'oportunitat és a mig i llarg termini. Per què? Perquè ara ens veiem abocats sí o sí per necessitat, no perquè ho haguem triat, no per desitjabilitat, ens veiem abocats a revisar el planejament de Tarragona. Un planejament que creiem que tenia deficiències molt importants, deficiències estructurals, que estava pensat molt en clau del segle XX, per molt que s'hagués tramitat durant el XXI, era un POM amb mentalitat de segle XX, i ara tenim l'oportunitat històrica de poder fer per la ciutat, per la ciutadania, un POM del segle XXI, un POM a escala més humana, un POM que parli d'accessibilitat, un POM que vulgui afavorir el petit comerç, un POM que vulgui cosir i relligar la ciutat, i un POM que aposti per la sostenibilitat com a futur d'aquesta ciutat i de totes. Però això és a llarg termini, però avui, senyor Andreu, senyor Puig, el POM paralitza projectes concrets, projectes urbanístics concrets de la ciutat? Sí, em paralitza alguns. Hem d'estudiar cas per cas quins. Com he dit, aquells que estaven presents en el pla del 95 o en modificacions posteriors al 95 abans de 2013
poden tirar endavant. Els que són posteriors i originalment posteriors, és a dir, que no estaven en el pla anterior, cal estudiar bé com podem plantejar-los per tal que puguin sobreviure o per tal que es puguin reconfigurar. Això ens remet a la solució de curt termini que jo deia. Una de les coses que vaig posar en coneixement de la Generalitat i que a més la Generalitat treballem conjuntament colze a colze amb molta lleialtat i compartim és que no podem paralitzar la ciutat. I com que no podem paralitzar la ciutat, tots aquells plans que ja estaven en una tramitació avançada o que són necessaris per la ciutat perquè la relliguen, perquè arreglen entrades, etc., hem de fer unes normes urbanístiques conjuntament amb la Generalitat per tal que puguin continuar i avançar la seva tramitació de la manera més àgil possible. No podem parar ni el creixement de la ciutat allà on toca, ni podem parar el desenvolupament econòmic de la ciutat. Per tant, amb aquest compromís treballem Generalitat i Ajuntament de Tarragona per tirar endavant això i desencallar qualsevol possible encallament de plans. Ara, sí que pot haver-hi altres plans que puguin estar en una situació més delicada i que haurem de veure què en fem. Li proposo anar concretant algunes coses i també perquè el ciutadà se situï, no? Quan ens estigui escoltant i ens estigui veient en aquesta entrevista, concreten, per exemple, el pla parcial 10, el que coneixem com a IKEA, que és el de Tembrique, al costat de l'anella mediterrània. Sí. Aquest projecte, aquest pla continua endavant? Aquest pla continua endavant. No perilla? Aquest pla no perilla. Aquest pla té una situació d'aprovació definitiva del pla, del projecte d'urbanització i del projecte de reparcel·lació i han començat les obres. Això vol dir que és consolidat. I com que és consolidat, pot continuar tot el procés d'urbanització. El pla parcial 62, que sembla que és el del Colobret, si no m'equivoco, aquest que està en una fase anterior al d'IKEA, aquest pot continuar o queda paralitzat? Està en una fase anterior al de Tembrinque, però està molt avançada la tramitació. Això per una banda. Per altra banda, hem d'estudiar com quedaria aquest pla, perquè en el planejament de l'any 95 no figurava i, per tant, en aquest haurem de treballar conjuntament amb la Generalitat per veure què en podem fer. La intenció del govern és que pugui tirar endavant i, per tant, fer tot el possible perquè pugui tirar endavant aquest pla, també. I, per tant, aquest seria el pla que s'acolliria a aquestes normes que comentava abans, que serien com normes transitòries entre la Generalitat i l'Ajuntament, quan dic transitòries, de manera paral·lela mentre no hi hagi un altre POUM, no? Aquesta és la nostra voluntat i la nostra intenció. Que es poden aplicar, evidentment, amb altres plans parcials. Per exemple, tenim la urbanització de l'entorn de la Nacional 240, quan sortim per l'Avinguda Andorra, tota aquella zona entre Avinguda Andorra i Avinguda Catalunya. Sí. Tot allò pot continuar endavant? Sí, pot continuar endavant perquè a més, és un pla amb la tramitació molt avançada, tampoc tant com el pla parcial 10 del Tembrinque, però molt avançada, però en qualsevol cas aquest pla ja figurava amb el planejament del 95 i amb modificacions posteriors, però anteriors al 2013, i per tant no tindrà cap problema. Uh-huh. La urbanització de l'entorn del Col·legi Sant Pau, que hi ha també entre aquella zona i la circunvalació, que allà també hi ha un projecte per precisament millorar tot l'entorn d'aquell accés a l'entrada a Tarragona? Sí, aquell pot continuar endavant. Té la sort, entre cometes, de que estava bastant a les beceroles en el moment del dibuix inicial, per entendre'ns, i aquest dibuix inicial haurà d'ampliar-se una mica perquè abarca ara també fins a l'aqueducte de la mina de l'Arquebisbe i, per tant, s'amplia una mica el seu àmbit geogràfic, però pot tirar endavant perquè estava al planejament del 95. Uh-huh. I a més és un pla que considerem que és important per a la ciutat perquè, com deies, relliga i uneix la zona de Músics i Vall de la Rebassada amb la zona d'Avinguda Catalunya, descongestionant així també la Rambla Vella, que és una proposta interessant. Uh-huh. També hi ha un pla en marxa a l'entorn de l'estadi del Nàstic, del nou estadi. Aquest com queda? Aquest també l'hem d'estudiar perquè té una redefinició de l'àmbit geogràfic. És a dir, era sòl urbà, per tant, sí poden fer coses, però tenia ús equipamental i en qualsevol cas té un altre àmbit geogràfic. Per tant, aquest és dels que haurem d'estudiar amb la Generalitat a fons i que per la ciutat creiem que és interessant i que per nosaltres és prioritari i que, per tant, posarem tota la carn a la graella perquè pugui tirar endavant. Mm-hmm. Quan diu, en aquest cas o en qualsevol altre que s'ha d'estudiar amb la Generalitat, això de retruc vol dir paralitzar-ho durant un temps. És a dir, que no pot avançar segons el previst, sinó que ara cal estudiar fórmules alternatives. És tal qual dius. I, per tant, s'ha de reconèixer que, en certa part, de certa manera, s'atura, no? Té un moment de replantejament evident, no només sobre els mateixos promotors del pla sobre què haurem de fer, sinó també des del punt de vista de l'administració sobre què podem permetre que s'hi faci. I per tant, tant des del punt de vista normatiu cal esclarir què s'hi pot fer i cal veure com reaccionen els promotors dels quals en formem part, perquè és un pla per cooperació i per tant cal promoure l'Ajuntament. Uh-huh. Ja que li preguntava per aquest pla a l'entorn del Camp del Nàstic i estem en aquella zona de la ciutat, el projecte en fi, que ha provocat més polèmica, més debat en els darrers anys. Com queda la budellera?
Home, la Budellera queda en una situació molt difícil i en qualsevol cas ja no és la Budellera tal com la coneixíem. És a dir, si mirem el planejament de l'any 95, aproximadament dues terceres parts de la Budellera estan en sòl no programat, això vol dir que és no urbanitzable i que, per tant, sobre aquest espai estem preservats, i després hi ha tot un altre àmbit de sòl urbanitzable, però que està amb una edificabilitat molt més baixa, si no recordo malament, de 15 habitatges per hectàrea, ara en tenia 45, i per tant, sobre un terç del territori molt menys edificabilitat, podem dir que la Budellera, tal com l'enteníem com a amenaça urbanística, ja no hi és. I per tant, això, per una banda, la deixa molt tocada, i per l'altra banda, nosaltres sabeu que no és un pla que sigui en absolut de la nostra prioritat i que creiem que té, si passa més enllà de la carretera, per entendre'ns, si entra l'àmbit natural de lo que és la Budellera, la que volem promoure i protegir, els camps de garrofers, els camins d'origen romà, els marges de pedra seca, etc. Tot allò entenem que ja es pot donar bastant per protegit. Entre altres coses també, perquè el Pla Director de Sòls No Sostenibles, tal com va dir en el seu moment el secretari d'Urbanisme de la Generalitat, inclourà aquest àmbit per protegir a Tarragona de determinades amenaces urbanístiques que afecten els espais naturals i el litoral. Per tant, per tota aquesta suma de raons, la voluntat del propi govern, la situació del planejament general a Tarragona i la voluntat de la Generalitat, diria que està en una situació molt fràgil com a amenaça urbanística. Dit d'una altra manera, en el pla que s'hagi de fer de nou, l'Ajuntament, el govern de la ciutat, evidentment, no apostarà per recuperar aquest pla de cap manera. En absolut. Ni aquest ni un de similar. Ni aquest ni un de similar. L'aposta del govern de Tarragona és de protegir els espais naturals, preservar-los i posar-los en valor per gaudi de la ciutadania i de la gent que vingui a fora a veure la ciutat. Punto. Uh-huh. I que l'aposta del govern de Tarragona és fomentar el creixement de la ciutat per allà on generi cohesió. Aquesta és l'aposta del govern. I què passarà ara en els terrenys que han estat origen precisament de la sentència que ha anul·lat el POM? És a dir, els terrenys on hi ha la CLH, la companyia d'hidrocarburs, allà al costat del riu Francolí, quines possibilitats tindrà l'Ajuntament de canviar precisament l'ús d'aquest sòl? Aviam, aquí hi ha un element més enllà del planejament, jo crec que una de les coses que la sentència vol demostrar és qui mana aquí, i qui mana aquí és el Tribunal Suprem. I al final, tot i que els municipis hauríem de tenir autonomia municipal per fer els nostres planejaments, així és com hauria de ser, al final l'Estat s'imposa i s'imposa de qualsevol manera i de qualsevol forma. No volem que sigui així, vosaltres sabeu que som un grup polític que no vol que sigui així, però és així. Per tant, la voluntat de la ciutat quina és? La voluntat de la ciutat és que allò ha de ser residencial, ha de ser zona verda, ha de ser el marge dret del riu Francolí, i per tant s'ha de posar molt en valor, i creiem que la ciutat hi guanyaria molt si a l'altre front de la Tabacalera hi tinguéssim equipaments, hi tinguéssim espai verd, etc. I aquesta és l'aposta d'aquest govern. Ara bé, només treballant amb el planejament s'ha vist que no n'hi ha prou, perquè tenim un estat que pot imposar-se en qualsevol moment. Per tant, un element que no podem evitar és parlar amb CLH i buscar fórmules que puguin ser d'interès per totes les parts perquè la CLH marxi del centre de la ciutat i se'n vagi a un altre emplaçament que pugui ser d'interès per ells i que pugui ser d'interès per nosaltres. És a dir, negociar amb l'empresa abans de planificar urbanísticament el proper nou POUM. Negociar i planificar les dues coses. Li he comentat per diferents espais de la ciutat, per diferents plans urbanístics que estan en diferents moments, en diferents fases. N'hi ha d'altres que no els haguem comentat i que cregui o que sàpiga segur que quedaran afectats, paralitzats per aquesta anul·lació del POUM? Home, n'hi ha d'altres. Sí que n'hi ha d'altres, clar. Tots els plans parcials de creixement urbanístic que no hi eren l'any 95 o que estaven d'una manera molt diferent l'any 95 respecte a com s'estan tramitant ara, doncs cal estudiar com queden, val? No és una situació automàtica. Massorder és un altre d'aquests casos. Massorder, amb el planejament del 2013, té dos subsectors i té una divisió concreta i una edificabilitat i una distribució, i ara és un pla diferent. És un pla que és tota una peça, que té unes condicions diferents i uns paràmetres diferents, etc. O hi ha altres zones que tenen uns plans allà on no els hi eren, que són els de l'any 95, com per exemple el pla parcial 27 i el pla parcial 28, si mal no recordo, el 28 és el de Mas d'en Rabàs, el 27 és el de la Platja Llarga, plans que es van acabar vinculant amb el pla de Terres Cavades, pla parcial 41, i amb el pla de la Budellera, pla parcial 24, que ara tornen a estar desvinculats, que
tot i estar lliures, estan en una situació molt vulnerable o molt condicionada. Per què? O fins i tot que no suposen una amenaça en el cas del front de la platja llarga. Per què? Doncs perquè els afecten tota la directiva i tota la normativa de rang superior respecte al POM, com pugui ser el pla director del sistema costaner que protegeix el litoral a 500 metres, i per tant, en aquest sentit, podem estar tranquils tant amb el pla parcial 27 com el pla parcial 28 que deia abans, o per exemple el pla territorial del Camp de Tarragona o directives europees, etc. Normativa de rang superior que condiciona moltes vegades en favor de la sostenibilitat i la protecció dels espais naturals, que potser l'any 95 no hi eren, però ara sí que hi són. I per tant, sí, hi ha canvis. L'anul·lació del POM, d'altra banda, afecta, per exemple, grans equipaments o projectes d'aquells que hem anomenat des de fa anys, que es parla molt a Tarragona, com puguin ser Tabacalera, Sabinosa o Ciutat de Repòs i Vacances? Bueno, és una qüestió que ahir va sorgir a propòsit del dubte, no?, de que sobre la Tabacalera tenim intencions eminentment equipamentals i culturals, i en canvi l'any 95 la Tabacalera era una indústria de tabac, i per tant, si ens haguéssim de remetre aquell ús, no podíem fer-hi allò que hi volem fer. Ho hem mirat i no. Modificacions posteriors al planejament de l'any 95 li doten d'ús equipamental, i per tant és equipament, igual que també ho és la Sabinosa i també ho és la Residencial. En conseqüència, no veuen modificacions importants i es pot tirar endavant amb els projectes que es tenia previst. En clau política, com han rebut els grups de l'oposició aquesta anul·lació i, en fi, l'actitud respecte al govern? Potser especialment li voldria comentar l'actitud del Partit dels Socialistes, que recordem ha governat la ciutat durant els últims 12 anys. Ahir la regidora Begoña Floria, d'alguna manera, els acusava a vostès de minimitzar una situació greu que ells qualifiquen de col·lapse. Jo crec que no estem minimitzant absolutament res. La situació és extremadament greu i ho sabem nosaltres més que ningú perquè som els que ho hem de gestionar. I, per tant, no minimitzem res. És molt greu això que ha passat. És fruit d'una herència desafortunada que ens ha tocat gestionar, una més, i és així. Dic desafortunada perquè és desafortunada, però és herència també, i per tant no és fruit de decisions que siguin nostres. En qualsevol cas, aquí no estem per buscar en absolut, no estem aquí per buscar culpables, estem aquí per construir solucions. I això és el que estem fent, construir solucions. I construir solucions vol dir afrontar el problema amb tota la seva gravetat, parlar amb tothom, a traçar estratègies de curt termini per minimitzar l'impacte econòmic i urbanístic que això suposa, cosa que estem fent des de la tarda del dilluns quan vam saber quina era la sentència, i mirar més enllà, aixecar la mirada per mirar més enllà, perquè estem parlant d'urbanisme, de com ha de créixer la ciutat, i per tant no faríem bé la nostra feina si no miréssim més enllà. I mirar més enllà vol dir cap on volem anar i cap on hem d'anar. I hem d'anar amb una revisió del POM que comença ja i que durarà uns quants anys. Esperem que siguin pocs, afrontarem perquè siguin pocs. Però aquest afrontar amb mirada llarga el futur de la ciutat, nosaltres només ho sabem fer amb optimisme. I retreure'ns que mirem el futur, no ho puc entendre cap de la manera. Què hem de fer? Mirar el passat? És que no té cap sentit. Nosaltres mirem cap endavant i mirem cap al futur. Per tant, aquesta és una situació molt complicada? Sí. Quina és la nostra feina? Resoldre-la. Què farem? Resoldre-la. Amb què ho farem? Amb optimisme. I això és el que farem. No vol mirar enrere, però ha parlat de l'herència. Per tant, creu que una part de la responsabilitat de l'anul·lació d'aquest POM és dels socialistes? Quan van governar? No. Pobre de mi, si jo ara responsabilitzo a ningú absolutament. És un fet infortunat que va passar sota un mandat que no era el nostre i que sota el nostre mandat recau una sentència. Això aquí apunta? Apunta a tothom. Això ens afecta a tothom. Això és un treball en equip. I al final és la ciutat la que té una situació complicada perquè s'ha quedat sense planejament, perquè no es va demanar un informe que era difícil anticipar que s'havia de demanar. Aquesta és la circumstància, plantejada en termes honestos. Aquí l'únic que hauria d'interessar al grup municipal socialista i l'únic que hauria d'interessar al govern i a tots els partits de l'oposició és com ens arromanguem per minimitzar l'impacte que això té a curt termini i per afrontar amb el màxim optimisme i sentit positiu la revisió que se'ns planteja. Com podem fer un POM al servei de les persones quan teníem un POM que moltes vegades era hostil amb això? Com podem adaptar-lo al segle XXI? És un gran problema que té un gran component d'oportunitat i nosaltres som, ens agrada tenir un lideratge que intenta convertir allò que són problemes en oportunitats per la ciutat, i és així com ho encarem. Per arromangar-se, com diu vostè, necessitarà, m'imagino, més estructura a l'Ajuntament. Necessiten un gerent? Jo penso que sí. Jo penso que un gerent ens faria falta. Un gerent o un director d'urbanisme seria de molta utilitat. Més en un context, de revisió del planejament. També he de dir que si tenim un gerent, ha de ser un gerent amb molta autoritat.
És a dir, ha de ser algú amb molts coneixements, ha de ser algú amb molta mà esquerra, amb molt de treball en equip, amb, eficient, ha de tenir tota una sèrie d'ingredients que si fallen aquests ingredients, l'organització se'n ressentiria molt. I això és una cosa, una feina, en aquest sentit, doncs molt delicada. I no n'hi ha tants de candidats amb aquestes característiques. Té algú al final, al cap? No estic plantejant que tingui ningú, però estic plantejant com hauria de ser aquesta persona. Perquè si no ha de ser d'aquesta manera, podem seguir com estem perfectament. Quin és el problema? El problema és que un gerent, un director d'urbanisme, permetria al càrrec polític, que sóc jo en aquest cas, desvincular-se més de la feina organitzativa, de la feina tècnica, de la feina del dia a dia, que és molta en condicions normals i molta més que serà en condicions de revisió del POM, i poder fer més aquesta tasca de representació democràtica i de perfil més polític, de representació exterior, d'ideació, de mirar al futur, etc. I alhora tenir una persona amb un perfil molt més organitzatiu, molt més d'organització cap a dintre per fer tota aquesta altra feina. Uh-huh. Jo penso que seria molt eficient en aquest sentit tenir-ne un. És una cosa, doncs, per tant, que estem estudiant d'incorporar. Seria una prioritat si aconsegueixen aquest perfil. Sí. Pel proper any, clar. Això comença de manera més o menys immediata, no? Sí, però més que pressa volem fer les coses bé. Mm-hmm. I necessitarà més equip, més tècnics al Departament d'Urbanisme? Ho dic perquè, clar, mentrestant la ciutat, entre cometes, funciona clar. I s'han de fer projectes més concrets, no? Tenim dia a dia. Una gestió ordinària que ja és molt potent, molt canyera, molt, molt ambiciosa, perquè, a més, considereu que nosaltres no som un govern que hagi vingut a gestionar tal com s'estaven fent les coses, sinó a canviar la manera de gestionar i la direcció i el rumb que ha de tenir la ciutat, i això és molt guapo políticament, però porta molta feina, i porta molta feina de portes cap a dins. I per tant, ja teníem una situació de molt de treball per part de les nostres tècniques, que aprofito per dir que són absolutament excel·lents les tècniques que composen l'equip d'urbanisme de l'Ajuntament de Tarragona. N'estic molt, molt orgullós i em donen una seguretat increïble, per exemple, quan vinc aquí i parlo amb aquest coneixement és gràcies al mestratge que em donen, però és evident que amb el repte que tenim ara al davant necessitem més equip. Necessitem més equip amb perfil d'arquitecte, de delineant, de geògraf. Per tant, per fer una revisió del POM, sigui externalitzant, sigui fent-ho des de la casa, necessitem equip. Si ho fem des de la casa, no estem externalitzant la intel·ligència. Si ho fem des de la casa, tenim més control. Si ho fem des de la casa, no hem de perdre el temps amb el trasllat de determinades informacions que porten molta feina. En tot cas, la fórmula concreta l'acabarem de valorar, perquè tot és molt recent, l'acabarem de valorar amb les meves tècniques i amb el meu equip de govern i decidirem de quina manera procedim, però cal ampliar les energies dedicades a l'urbanisme. I més enllà de la filosofia que ens ha explicat que creu que hauria de tenir el futur pla d'ordenació urbana municipal, quins canvis, així d'entrada, creu el govern que apostarà per intentar introduir-los en aquest nou pla? Home, jo, més enllà dels principis generals, doncs no, puc entrar amb exemples concrets, si vols, però exemples concrets... Per exemple, quan parlen de cohesionar la ciutat, més el centre de la ciutat amb altres nuclis de barris, per exemple, el què? Doncs, per exemple, quan parlem de cohesionar estem parlant de... establir normes que possibilitin la mobilitat sostenible en els nous àmbits, en la connexió dels nous àmbits amb els àmbits de creixement prèviament existents i, per tant, fomentar espais de carril bicicleta de manera automàtica, de manera que formi part del mateix planejament, incorporar la mobilitat sostenible, mirar com podem afrontar el tema ferroviari, l'ocupació de determinats espais que estan en desús, com podem afrontar, per exemple... és que les qüestions poden ser moltes. L'estímul del petit comerç, quan parlem de cohesió hem d'estar parlant també del petit comerç, de com per viure n'hi ha prou en què jo vagi a comprar amb un radi de 500 metres o un quilòmetre a la rodona d'allà on visc i per tant que no hagi d'agafar un cotxe per anar lluny a comprar, sinó que pugui comprar dins del meu barri, i per poder comprar el teu barri cal que hi hagi comerços. Perquè hi hagi comerços potser cal que hi hagi una normativa urbanística que estigui pensant a veure com podem afavorir i fomentar el petit comerç, com podem crear eixos comercials que siguin estrictament comercials al centre de la ciutat i al centre dels barris. Per exemple, poso un exemple. Si algú ens demana construir una vivenda en planta baixa al carrer Reial, resulta que amb el POM actual hem de dir que sí. I clar, si nosaltres pensem que el carrer Reial ha tingut i ha de tornar a tenir una vocació comercial ferma, no hi podem tenir habitatges en planta baixa, perquè aquests venen per quedar-se i trenquen la dinàmica comercial d'un carrer. Doncs hem de tenir un punt que impedeixi això.
I alhora hi ha carrers, potser, que no tenen ni tindran mai capacitat d'albergar comerços en totes les persianes abaixades que tenen. Potser aquí podem establir una normativa que estimuli i faciliti que baixin notaries, advocats, fiscals, economistes, dentistes, dels pisos que ocupen i baixin cap a baix. Alhora, aquests pisos que quedaran alliberats serviran perquè es rehabilitin i visqui més gent al centre de ciutat i es densifiqui gent que anirà a comprar al petit comerç. I alhora hi ha carrers que, fins i tot, com que no tenen ni tan sols notaries, economistes, etc., que puguin baixar baix, aquí podem dir, no, ja podeu fer tants habitatges en planta baixa com vulgueu, perquè millor que hi hagi algú ocupant-los que no pas que estiguin buits i rònecs. Doncs com aquest, molts altres exemples de quantes coses bones podem fer amb una revisió del POM que altrament no podríem. El pla d'ordenació urbana d'aquest segle XXI, el que s'ha de fer a partir d'ara, serà el que marcarà un abans i un després respecte al que, per exemple, vostè deia quan va començar com a regidor d'Urbanisme i de Territori de l'Ajuntament de Tarragona, que l'urbanisme de la ciutat havia estat sempre històricament en mans privades? Serà el primer gran POM en què realment decideixi la ciutat? Jo penso que aquest ha de ser un POM protagonitzat completament per la ciutadania, per les entitats i pels representants democràtics. I per aquelles persones que estem, en aquest sentit, pensant en clau de l'interès públic. Òbviament, també, pels interessos privats, pels interessos particulars, de tots els tamanys, perquè això és un tema que ens afecta a tots i, per tant, és un treball en equip des del punt de vista de la ciutat. Però aquí no podem excloure un paper protagonista i fonamental a la ciutadania, a les entitats i als representants polítics que hem de fer la nostra tasca de preservar l'interès públic. Mm-hmm. Ja sé que és molt aviat, perquè avui pràcticament estem encara sota l'impacte de la sentència dels tribunals, però es marca un calendari sobre... Quants anys pot costar elaborar el nou pla d'ordenació urbana municipal? No podem fer calendaris. Hem de fer que siguin els menys anys possibles. És a dir, tots plegats tenim interès en que això no s'allargui. Tots plegats tenim l'experiència de quan van trigar en elaborar l'altre pla, que van estar 13 anys per fer-lo i que ja veiem el resultat que ha portat. I, per tant, aquesta experiència fallida i fracassada ha de ser un aprenentatge per nosaltres per dir anem de cara a barraca. Anem de cara a barraca, decidim quins són els temes importants que volem tocar, posem-nos d'acord i endavant, que la ciutat té que tirar endavant. Uh-huh. Acabo. Fora de la notícia del POM, li pregunto per la Savinosa. Abans li he preguntat genèricament, com a grans equipaments. Tenim el dia 29 convocada una cadena humana en contra de la construcció possible d'un hotel en aquesta finca de l'antic preventori. I avui, per exemple, al Fet a Tarragona, publiquem un article del geògraf Rafael López Munné on aposta clarament per eliminar la major part dels edificis, només potser preservar-ne algun de manera testimonial i recuperar tot l'espai natural per a ús públic. Vostè, l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona, en quina posició està avui sobre el tema de la Savinosa? Home, aquesta proposta que planteja és una proposta que sembla interessant. Nosaltres no som els promotors de l'àmbit, no som els titulars, i per tant aquí el terreny és de la Diputació. Qui formula les propostes de què hi vol posar i què hi vol deixar posar està sent la Diputació. La Diputació ens va formular una proposta determinada que nosaltres vam entendre que implicava un excés intolerable d'edificabilitat. Hi havia massa impacte en les edificacions, podien tenir un efecte de pantalla massa important i, per tant, per valors paisatgístics, també per criteris de sostenibilitat, també perquè nosaltres defensem que la proposta que s'hi faci allí té que ser oberta a tota la ciutadania, tothom ha de poder-la disfrutar, no ha de ser una proposta exclusiva ni tancada a la ciutat de Tarragona i, per tant, en aquest sentit, nosaltres quan vam retornar el document que ens va enviar la Diputació, el que vam és animar-los a treballar una proposta que anés més en aquesta segona línia que estic plantejant i, en qualsevol cas, vam establir unes línies que creiem que no s'havien de passar de màxims d'edificabilitat, de que calien estudis d'impacte paisatgístic i de que calia un treball conjunt, que a més l'estem fent, perquè amb la Diputació, des que vam arribar a nosaltres hi va haver un canvi de govern, amb la Diputació estem treballant d'una manera silent, però d'una manera tenaç, també amb la Generalitat, per tant, entre institucions estem treballant conjuntament per tenir una bona proposta per la Savinosa, la que planteja el Rafael López Munné, és una més i és molt interessant. Nosaltres no estem aquí per defensar que hi hagi un hotel ni deixi d'haver-hi un hotel, amb això no és la proposta nostra particular i, per tant, hi ha un altre element que la gent té que tenir en compte. Nosaltres estarem amatents a què diu la ciutadania. Nosaltres som un govern obert i, per tant, escoltem què ha de dir la ciutadania i, per tant, som molt respectuosos amb la cadena humana que es vol fer i amb totes les mobilitzacions que vagin en la línia de preservar els espais naturals de Tarragona, línia que nosaltres compartim. Però això en la pràctica vol dir que no els agrada que hi hagi un hotel, que pugui haver-hi un hotel de luxe en el futur a la Savinosa?
Això de si ens hi agrada o no ens agrada és una qüestió complexa. Complexa en el... Sí, però vostès són el govern de la ciutat. Sí, efectivament, som el govern de la ciutat i som els que hem impedit que es tramiti, tal com estava proposada, una proposta. Però sobre si hi ha d'anar un equipament, per exemple, una universitat d'estiu, poso un exemple, o quelcom que estigui vinculat a l'entorn que ho rodeja, perquè allò és una platja urbana, una platja natural, un espai del litoral de Tarragona que té un valor natural entre Tarragona i Altafulla molt important. Qüestions que puguin proposar-se, que tinguin a veure amb això, per nosaltres són molt interessants. Des de que sigui un bosc fins a que hi hagi alguns equipaments que siguin respectuosos amb aquest entorn. Si alberga o no un hotel, no és la fi del món, però el que nosaltres diem amb la tramitació és l'hotel no pot ser el protagonista. Si hi ha un hotel, no té que ser un hotel que estigui davant de tot, que ocupi 8.000 metres només les habitacions, en definitiva que sigui una operació immobiliària per fer-hi un hotel. Si hi ha un hotel, pot ser un hotel que sigui secundari totalment, que té un lloc, òbviament, privilegiat, però que estigui conjuminat amb interessos equipamentals. Nosaltres una de les coses que diem en la proposta és aquí més del 50% té que ser ús equipamental obert a la ciutadania. Doncs aquí no et puc donar una resposta taxativa, perquè al mateix Rafa, si li plantegem no, mira, escolta'm, aquí s'hi pot fer aquest entorn no, només natural, òbviament li agrada molt a ell i m'agrada a mi, però si diem aquí s'hi pot fer algo relacionat amb la cultura i el medi ambient, encara que impliqui rehabilitar aquelles edificacions, probablement també ho veurà bé. Per tant, les possibilitats són obertes i són flexibles. En aquest sentit, hi ha una mobilització contra la construcció d'un hotel. Nosaltres no som els promotors de la construcció d'hotel i en tot cas estem molt amatents i expectants per veure com va la mobilització, que a més compartim la filosofia amb què la fan. Per tant, en aquest sentit, la gent ens ha de veure com aliats i no com enemics. Doncs amb aquest missatge ens quedem. Acabem a la Sabinosa aquest recorregut en una entrevista que avui ens ha portat a parlar, sens dubte, d'una de les notícies més destacades de l'any a la ciutat de Tarragona, aquesta anul·lació per part del Tribunal Suprem del Pla d'Ordenació Urbana Municipal. Xavier Puig, tinent d'alcalde de Territori i Mobilitat, gràcies per participar aquest matí en directe en aquest programa de Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies a vostès. Gràcies i que vagi molt bé. Sens dubte, la notícia més destacada d'aquest dimecres que hem abordat aquí, a la sintonia del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.